El Lluçanès ha estat el centre de la primera prova d'actuació contra la pesta porcina africana en porcs senglars. Aquest dimarts al matí, el Servei de Salut Animal del Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca ha fet un simulacre a Santa Creu de Jutglar per rastrejar i localitzar senglars morts a l'entorn natural. Aquest rastreig s'ha fet amb drons, un helicòpter i una unitat canina. L'objectiu d'aquest simulacre és evitar la propagació de la pesta porcina africana entre els porcs salvatges i també que aquests la puguin transmetre a les granges de Catalunya. El simulacre ha començat a les 9 del matí i s'ha fet en una extensió d'un quilòmetre de radi. L'actuació ha constat en prendre mostres de l'animal per analitzar si té la pesta i extreure'l de la zona per evitar contagis per contacte amb altres animals. I el que hem vingut a assajar, doncs, precisament és això, un assajar, un suposat cas de que s'ha detectat un focus de PPA amb un senglar. Llavors, a partir d'aquí, hem activat tot el pla de contingència que teníem preparat i el que hem vingut aquí a fer és fer aquest simulacre i provar, doncs, que aquest pla de contingència, doncs, és eficaç, funciona i que, doncs, tenim tot, estem preparats per a aquest eventual cas que esperem que no arribi mai. A Catalunya no s'ha detectat cap cas de la pesta porcina africana, però aquesta malaltia fa anys que amenaça les granges del nostre país. És per això que ja s'ha començat a treballar amb aquest tipus de protocol per evitar que la pesta porcina torni a causar estralls a la ramaderia catalana. Llavors, es tracta d'anar a localitzar els diferents senglars que puguin haver, altres senglars que puguin haver morts per aquesta malaltia. Llavors, nosaltres aquí tenim tres tipus de metodologies per fer aquesta recerca. Una és mitjançant els drons, mitjançant aeri, en aquelles zones, doncs, que no hi hagi, doncs, boscos, per exemple, camps. Una altra que seria a través del nostre grup especial caní, que tenim gossos especialment ensinistrats per detectar, doncs, cadàvers morts. I un tercer, que és la tradicional, que és els agents que recorrin, doncs, a la zona. A més de les actuacions demostrades aquest dimarts a Santa Creu de Jutglar, el protocol també compta amb tècnics que inspeccionen les granges del voltant i busquen animals amb símptomes d'aquest virus, ja que un cop es detecta en una granja, té una gran transmissivitat i genera una alta mortalitat. És una malaltia que es contagia molt, té una alta mortandat quan entra dintre d'una granja i, clar, s'ha d'estar molt a sobre, com s'està fent ara amb el cos d'agents rurals, també amb ajuda de l'IRTA i del CRESA, que s'està treballant molt amb la detecció ràpida en cas necessari i després també tot una altra feina molt important que també està fent el sector porcí, els ramaders i ramaderes, que és protegir les seves granges perquè en cas que poguessin tindre un focus, tindre les granges ben protegides per evitar que la malaltia entri dintre de les granges, que un cop dintre es dissemini per dintre les granges i que d'aquestes granges pogués propagar-se cap a altres granges, no? El virus de la pesta porcina africana té una gran residència al medi. Per tant, és vital que si hi ha algun cas a Catalunya es detecti molt ràpid per poder actuar i evitar el contagi de porcs silvestres, però també de la ramaderia.